torna una nova edició del Festival de Teatre Més Cafre. I què vol dir Cafre? Vol dir un teatre divertit, brut, sense por, amb sentit de l'humor i amb molta provocació. Un teatre en les antípodes d'allò políticament correcte, que no es talla a dir res, que diu el que vol i com vol, i moltes vegades no al gust de tot el món. Un festival amb un menú molt especial on hem parlat amb el seu programador, Vicent Rochoni. De entrantes tenemos fritanga. Y de primero tenemos sopa de letra en su caldo de nabo o burguesa completa. De segundo tenemos restrígame la cebolleta o morro de cerda. Y de postre tenemos gajos de Afrodita a la canela o micado salvaje. Y para terminar, Café, Copa puro y sorbete de Bernat al baldoví. Pues este es el menú de nuestro espectáculo, menú de gusto acción. Pues venir a verlo, lo pasaréis muy bien y podréis probar todas nuestras exquisiteces. El Festival Cafre és una idea que ens va néixer a partir de que volíem fer un teatre d'humor, però que no farà l'humor més convencional, que és habitual, sinó un humor molt més incorrecte, més canalla, provocatiu, transgressor, com vulguis dir-li. Cafre té tots aquests sinònims o qualificatius. I el que va néixer com una idea quasi divertida de que anem a començar, doncs mira, porta ja 6 anys i pensem que amb un gran èxit de públic, de tal, i estem contentíssims en el Cafre. Un poc la idea és que la gent vinga, se ho passa molt bé i traga aquest cafre, aquesta canalla que porten dins i riguen sense fronteres o sense límits. No és fàcil programar un festival Cafre perquè jo trobo que cada vegada la gent, les companyies, els autors són més correctes políticament i menys ports. Tot té que veure en la política de subvencions, d'actuacions i tal, i de comercialitat. Per tant, és un poc difícil. ¡Quieto! ¡Míralo! ¿A que sí? ¡Dígame que sí! Míralo, hòstia! Molt bé. Molt bé. Per això el Ricardo Costa i el Camps me va fer molta gràcia aquesta foto perquè estan els dos mirant-se ahir en el congrés dient... Però mireu-les, estan mirant-se com dient... On t'han fet el tratge? Nosaltres tots els anys intentem seguir un esquema bàsicament que és tindre unes actuacions valencianes, o sigui, artistes valencians de la resta de l'Estat i alguna figura internacional. Dins d'això, les figures internacionals, desgraciadament, són tots molt majors, estem a l'espera de que nisquen nous, és cert, i s'acaben. I dins de tot, enguany, tenim un clàssic nostre que ha estat, és la tercera vegada que està en el Cafre, i que enguany fins i tot ens hem atrevit a coproduir conjuntament amb Xavi Castillo, de Por de Plom, que estrenarà una obra que es diu Hamlet. De figura internacional tenim els Jasgarovski Brothers, que són un grup italià-armeni, ells fan de músics armenis, i després de valencians també, Francachela Teatro, La Calanya del Tio Tom, i de la resta de l'estat tenim a Johnny Mediogramo, que és una espècie de Xavi Castillo gallec, de A Corunya, divertidíssim, que també repeteix a petició popular, i Los Gandules, que és un grup musicoteatral d'Aragó. ¡Oh! Hoy, con este nombre, ¿cómo no iba a ser un jefe de mesa? Tenemos aquí a Manolo. Manolo es de Benidorm y me ha dicho que le encantan los numeritos con pelotitas. ¡Un aplauso! Una de les coses que hem tingut sempre molt clares és que el Cafre tenia que ser assequible i barat per a tot el públic, tots aquells que volguera vindre al teatre. I sempre, des del primer any, el que hem fet ha sigut posar unes entrades, però també fer un abonament, que li diguem el Cafre Bo, amb el que, a banda d'un descompte, regalem una samarreta. Una samarreta que, com podeu veure per les parets, tenim una estètica tan particular també dins del Cafre, i les samarretes són igualment divertides com els cartells. Enguany, a més de la samarreta, regalem una obra de teatre. O sigui, el que és la companyia Francachela, el menú de Gusto Acción, que és entrada limitada, només que és per a la gent que compre el Cafre Bo.
farem 2 sessions. En realitat, cada obra de teatre, que si vols un espectacle sol són 8 euros, i per totes elles, per el cafre bo, són 20 euros, amb el que a banda d'un important descompte econòmic tens la samarreta i el cafre bo.